Bona tarda. Abans de començar, volíem fer un breu parèntesi per mostrar el nostre rebuig a la brutal repressió que estem patint per part de l'Estat. Volem expressar la nostra solidaritat amb els presos polítics, les persones exiliades, tots els represaliats i les seves famílies i reclamar des d'aquí el dret a la llibertat i a l'autodeterminació dels pobles. Ara a mi em toca cantar i no sé pas si em sortirà o la tornaré a espifiar perquè he trobat l'ampolla buida. I és que això no es pot aguantar, la força que té rimar, crec que tot ja m'ho arreglarà perquè el públic ja se'n descuida. La gallina ha dit que no, visca la improvisació. Jo no sé cuinar gaire ni fer puntes de coixí, però en 4 segons i mig immobilitzo un pixapí. I amb això a sobre el cap, ai mare meva quina rasca, diu que el pròxim exiliat se n'haurà d'anar a Alaska. D'aquesta aigua no em beuré, ho trobava complicat. Un dia vaig beure d'una aigua que tant de bo no hagués begut i us explicaré una història que em va passar a l'institut. Pero están con nosotros, los sentimos como hermanos. Vengo a darnos las manos, porque ya estoy más que harta. Si el independentismo falta y os empezáis a cansar, y os vengo a liberar, vamos a fundar Tabania. Hola! Hi hauran d'un altre cop dinosaures al futur?